Ei, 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 què tal, Nintendo Hypers? Avui es porto tàrrec amb Flashback. Aquí Rockstar 85 per portar-vos un deleite dels quan jo era petit, dels quan jo era la meva gran infantesa, de la saga Tarrican. Aquí podem trobar Tarrican 1, Tarrican 2, els jocs de la Amiga Commodore 1200, Mega Tarrican de Mega Drive i Super Tarrican de Super Nintendo. El primer que mirarem serà Tarrican. Com podeu veure, tenim els cheats, no?, pels trucs, i després tenim cosa del Save State i Load. A més que, bueno, tenim diversos, com dir-vos, scanlines i coses d'aquestes que podem posar. Val. Doncs començarem amb el primer. Què dir-vos del primer? Jo vaig jugar en el seu dia, va semblar un joc molt complicat, molt, molt complicat, no us mentiré, i a dia d'avui és molt complicat també. Us sobtarà perquè hi ha diverses coses que són molt antigues, com el tema de que no hi hagi hitboxes, que si ens apropem i ens toquen ens baixi ràpidament la vida. És una cosa molt dels PCs i dels microordinadors de l'època. I bueno, pues, com ja veieu, té uns colorits, un colorejat una mica peculiar, no? I això és una mica, pues, una cosa antiga, no? Una cosa antiga que els jocs, sobretot de l'època d'aquesta època dels ordinadors, dels ordinadors, com Amiga Commodore o els primers PCs i tal, no? Jocs de Psygnosis, no sé, em ven al cap el joc de, com es diu, del Shadow of the Beast, jocs com, jo que sé, WizKid o el James Bond, etc., tenen aquest colorejat, no? Sobretot ho notarem més a la segona part. Una de les coses que més ens sobtaven aquí quan érem petits, és que quan pujàvem i quan baixàvem feia com una espècie de degradat de llum, és a dir, que ens apropàvem a una zona que era com una zona muntanyosa i de cop veiem un canvi de llum en el fons, no? No sé si ho heu vist, però ha baixat dràsticament i bé, bueno, aquí, pues, mort i tal. Ara us ensenyaré el de la vida. Veieu, es fa una mica de bé, i quan es toca, fins que es mata. Bueno, anem amb el segon, Tarrican 2. Per cert, us volia comentar cosa d'aquest recopilatori. Aquest recopilatori el podeu trobar tant a la botiga digital com a la botiga física. No me'n recordo exactament a quant, diria que estava entre 30 i 40 euros. No està malament si teniu en ment que són 4 videojocs i són diferents. Però, mira, veieu el que us deia dels colors, aquí es nota moltíssim més, és el típic color d'Amiga 1200. La veritat, em porta molts bons records. De fet, el vaig demanar a l'equip per Nintendo High perquè, bueno, em va portar uns records d'això, de quan jugava amb els meus germans i tal. I segur que més d'un boomer o viejaco d'aquí, d'entre nosaltres, pues, sentirà content de veure això. Bueno, i el que us deia, pues, al final, veieu, aquí també sí que es nota una miqueta com va baixant, perquè aquí existeix un degradat una mica cutrongo, la veritat, però en altres veia més com pujaves i com baixaves, hi ha com una espècie de paral·lax, d'efecte paral·lax que anava canviant el fons de la pantalla. Què més dir-vos d'això? Aquí us estava dient jo, colorejat, el flashback, això. Doncs que podeu trobar-los, per cert, mira, aquí, pum, morts. El flashback aquest, a part que el podeu trobar digital i físicament, hi ha una versió física que el podeu trobar a la botiga. Val? Farem el Mega Tarrican, de Mega Drive. Aquí els cheats eren diferents, perquè clar, no van els botons de la Mega Drive, però com que cadascun era una acció, doncs, pues això. Diria que aquest va ser el darrer que es va fer, o almenys que jo en sàpiga. Em sona que hi havia un Super Tarrican 4, però ara mateix no se'n està. Una de les novetats que tenia aquí era la presentació. Veureu la presentació mentre us dono la xapa. Com us estava comentant, la pròpia botiga que actualment va voler publicar aquest joc, doncs el podeu comprar, hi ha dos en comptes d'un, que és el que trobareu aquí a Espanya. El que podeu trobar per internet, hi ha dues versions, perquè hi ha com les versions deluxe, que la veritat, pues, no me'n recordo exactament què portaven, però era diferent. Aquí us explica una mica la història, com, per ser aquest bitxo em recorda una mica, atenció. Era una època que donava molt fort l'anime i vam fer com una espècie de presentació pseudo-anime, però és una mica cutronga. Diuen que estan cridant i tal, i que, bueno, que Bran, que és el nostre heroi, es posava el vestit de Tarrican, no?, per salvar aquell milió, bueno, bilió d'ànimes que estaven cridant, no? Doncs això,
que us estava dient, que se m'ha perdut el fil, sempre passa. Bueno, que això, que la veritat és que mireu, mireu, atenció, clar que es posa... Era una època, en aquesta època, quan veiem una presentació així, flipàvem colors, perquè dèiem, ostres, era estrany que ho tingués, i la veritat és que era bastant curiós, no? Mireu, mireu. Ah, sí, que em recorda molt als sentinelles dels X-Men dels anys 90, de la sèrie d'animació. I bueno, pues suposo que també va haver una mica d'allà, perquè va patar molt l'anime i va patar molt això. Bueno, aquí podem entrar al menú d'opcions, tenim el nivell i a part tenim el Rapid Fire, que nosaltres no estava. I un cop entrem, veieu que és totalment diferent? És molt diferent. Cromàticament, molt diferent. Hi havia coses que van canviar. Hi ha hitboxes, si donen un cop, rebotes... Es nota que van pagar més fort. Hi havia un cert problema, ara mateix no me'n recordo com va ser exactament, però amb el tema dels hitboxes no estava ben preparat els PCs, no sabien com fer-ho fins més avançat, no? No sabien com reproduir coses com el Sonic o el Super Mario i que donguessin i que rebotessin i els salts, etc. Però bueno, que ja veieu que és molt diferent, i aquí van posar una cosa que en comptes de tenir el làser aquell, doncs tenim una cosa aquí, perquè per arribar aquí, a veure, doncs es tira una corda, una mica com el Bionic Commando, i arribes. Si heu fixat en això que és una mica el Metroid, no? Que deixem mines, que abans no deixava mines, però després del 2 vam començar a deixar mines, doncs han millorat el sprite, cosa que també era d'agrair, per cert. I bueno, i aquí pues, veureu un boss, que la veritat és que és una mica Metroid. Una mica Metroid. I, bueno, bàsicament és això. Sprites més grans, fons... més currat tot, la veritat. Aquest el vaig tenir els dos d'Amiga. Aquest sí que no el vaig tocar, el Super Torrigan, també tenim els trucs. I, bueno, crec que aquest es va fer abans, el 93, i el d'Amiga Drive es va fer el 94. La veritat és que hi ha una gran millora, per mi, amb el d'Amiga Drive i el de Super. Aquest també tenia presentació, però jo us he de dir que no el vaig tocar. De fet, ho sé perquè l'he jugat, estaria mentint si no ho digués. I té com una petita historieta també, però aquesta és molt més light i molt més cutre l'animació. Bueno, després de veure l'home aquell que estava com cridant amb la boca oberta, no sé jo si dir-vos que és cutre o no. Però bueno, tenim el Sentinel aquest, que a més em recorda molt als Avengers de la Mega Drive i de la Super. Un gran joc que, per cert, si el podeu jugar per emulador i tal, val la pena, o si els voleu comprar, però és que ara costa una pasta fina. Però bueno, explica una mica la història també, no? Que aquest senyor pues, va decidir com oprimir a la penya i... Però és justícia! El crit d'un bilió d'ànimes va a través de l'espai i... Finalment arriben a Avalon 1, que és el planeta que està aquest oprimit, no? Bueno. I aquí, pues, començaria la nostra història, no? Comença una mica un altre cop a dir el mateix, que es posa el vestit de Tarkan. Per cert, no sé si heu fixat, però aquí la boca és totalment blau, es van menjar la carn. Aquí no té carn. Curiós. Una de les coses que tenia el de Super Nintendo és que anàvem Dolby Surround, com aquí, no s'han oblidat de fer-ho saber. I també teníem el nivell i també teníem el Rapid Fire. Per cert, tenen marquesina, que els podeu canviar. Aquest sí que és veritat que intentava molt emular el Tarrican de l'Amiga. També van incorporar aquí els sprites, mireu, aquí hi ha un moviment molt més guai. Què més dir-vos? Bueno, bàsicament van fer el mateix que l'Amiga, però amb els hitboxes, amb més sprites, amb més moviments. Al fons em sembla recordar que sí que et feia una espècie de parallax, bueno, ja ho veieu, no? Es mou de davant, es mou de darrere. Hi havia com més diversitat d'enemics, teníem aquests mini-bosses, després teníem els mid-bosses i els bosses. Això us ho dic una mica, pues, perquè ho he estat jugant, no perquè ho sapigués, perquè ja us comento que jo no l'havia jugat mai. Veieu, aquí també es fa fos, hi ha trons, cauen llampecs... Bueno, el Ben això ho feien en el segon, també. No em va acabar de convèncer en la seva època i tampoc em convenç aquí. Però bueno, aquí estem. Està bé, està bé, és una bona versió.
Jo crec que si us molen i sou una mica retroviejuners, aquest joc, pues, us pot molar. Us pot molar. De veritat, a mi no em desagradaria tenir-lo en físic. No em desagradaria. A mi sí que em molaria, per exemple. Veieu? I bueno, doncs, què més dir-vos? És un joc d'escroll lateral, que veu molt de Metroid, que veu molt dels Grand Guns de l'època, com el Gunstar Heroes o els Contras. Té una dificultat semblant a les dels Contras, bastant complicat. Com veieu, us marquen els èxits perquè hi havia diverses maneres d'acabar els nivells, per dalt, per baix, com si fos un Sonic. I la veritat és que perquè no et perdessis, doncs aquí en el de la Super Nintendo es van dir, mira, ho posem així, com que aquest és una mica especialet, no t'oblidis. I bueno, ja veieu, si agafeu ítems podeu millorar les armes i tal, tal com fèiem amb el Contra o amb el Gunstar Heroes. Poso aquests dos casos perquè potser són els més reconeguts o els que ho petaven més, no? Mireu, aquí els esperits estan molt currats, les animacions estan ben fetes. Està guai, és un joc molt divertit, és molt complicat. Per sort aquí tenim els trucs, a més té com un botó de rewind, que això no us he explicat. A part del save state i el load state, amb el qual podem tornar enrere i podem tornar endavant, no? Bueno, si no sabeu jugar, sempre podeu tirar dels especials i carregar-vos els enemics. Bé, com bon joc d'abans, recuperes la vida després de carregar-te el boss, no? I bé, bueno, molt, molt maco, no? I mira, aquí pues, tenim també com fases d'aigua, trossos d'aigua, que és que era una mica cutrongo, però bueno, aquí estaven, no? Que, bueno, pues això, bàsicament us volia recomanar el joc, perquè a mi em sembla un bon joc a dia d'avui, em va semblar un bon joc en el seu moment, i bueno, és un record aquells nostàlgics com jo que vulgueu tirar enrere, no? De fet, quan van cedir l'aquell Ratalaika, perquè aquí ho ha portat Ratalaika, doncs li vaig tenir que dir al meu germà perquè em sembla un bon record. Bueno, gent, no molt més, us emplaço que ens seguiu per les diverses xarxes socials. Tenim Twitter, tenim Facebook, tenim Discord, tenim Telegram, ja sabeu que tenim canal de Twitch i canal de YouTube, que esteu aquí. Així que, sense més dilació, gràcies a tots, pau, llum i amor, i ens veiem properament. Adéu!